Hola a tothom, bona tarda i bon Sant Jordi. En aquest Sant Jordi confinat us vull recomanar un llibre que hem llegit en el Club de Lectura de la Biblioteca de Calella. Aquest llibre és Bartleby l'escrivent. Encara que el veureu al revés, és aquest. N'hi ha altres edicions, en català, en castellà i en tots els idiomes que vulgueu, perquè és un clàssic de la literatura. És un clàssic perquè l'autor, el Herman Melville, ens descriu un personatge diferent, un personatge que s'ha fet famós a la història de la literatura, que és en Bartleby. En Bartleby és un escrivent. Què és un escrivent? Un escrivent és aquella gent que abans de que no s'havia inventat encara la màquina d'escriure, copiava tots els documents a fi i efecte de que tothom en pogués tenir constància. Una de les funcions dels escrivents era reunir-se diferents, un d'ells llegia l'original i cada un dels altres seguia la còpia. El que és que un dia el cap d'en Bartleby va agafar, el va cridar i li va proposar que agafés i una de les còpies per seguir la lectura. I ell li va dir que no. Esclar, imagineu-vos en aquella època i que tot de cop ell digués que no en el seu cap. El cap va ser tan xoc, va quedar tan astorat que no li va dir res, perquè a més l'home, el Bartleby, li havia dit d'una manera molt senzilla, molt calmada, molt pausada, no gens enfadat. Bé, el cas és que va haver-hi una segona vegada que aquest senyor li va dir la frase següent. Li va dir preferia no fer-ho, que és la frase leitmotiv de la seva història. I llavors el que passa, bé, fins aquí arribo, no us en dic res més. Aquest llibre, Bartleby l'escrivent, el podreu trobar a qualsevol llibreria, el podreu trobar a les biblioteques i en aquests moments de confinament, si aneu a eBiblio, la plataforma, el podreu baixar o el podreu llegir online. Vinga, bon Sant Jordi a tothom.